Bona tarda. L'atur a Terrassa en el passat mes d'octubre s'ha mantingut sense canvis apreciables respecte a setembre. Només s'han incrementat en dues persones més. Són dades del Departament d'Empresa i Ocupació. Les mateixes ens diuen que a Terrassa tenim prop de 22.000 persones sense feina. Això suposa una taxa d'atur del 19,45%. En comparació ara fa un any, el col·lectiu de desocupats ha baixat d'un 7% aproximadament. Ho expliquem de seguida. Serà, però, abans, volem conèixer la resta de l'actualitat. Ho fem en el següent sumari. Aquest dilluns s'han entregat els Premis de la Nit de l'Empresari. L'acte s'ha celebrat per primer cop a Barcelona, coincidint amb la 20a edició. La CECOT ha guardonat a 4 empreses terrassenques. El projecte d'eines tecnològiques educatives del Museu de la Ciència ha rebut un dels guardons del Premio Iberoamericano de Educación y Museos 2014. La dotació del premi és de $5.000. El seleccionador espanyol masculí d'hoquei herba ha fet pública la llista de convocats per aquest estatge on Espanya jugarà dos nous amistosos. La meitat dels jugadors són terrassencs. Com dèiem, l'atur a Terrassa ha pujat en només dues persones en el passat mes d'octubre i actualment hi ha 21.983 desocupats. L'índex de desocupats es manté, per tant, estable, sense canvis notables, a l'igual que a Sabadell, on les llistes s'han incrementat en només 16 persones. Les llistes de l'atur a Terrassa s'han incrementat en dues persones més a l'octubre respecte al mes anterior. Segons dades del Departament d'Empresa i Ocupació, ara hi ha a la ciutat 21.983 persones sense feina, que representen una taxa d'atur del 19,45%. En comparació amb l'octubre de 2013, el col·lectiu de desocupats ha baixat a la ciutat en unes 1.700 persones, un 7,07% menys. A Sabadell, el nombre d'aturats i aturades puja en 16 persones, un 0,08%, i se situa en 18.459 persones. La taxa d'atur a la ciutat veïna és del 17,26%, més de 2 punts menys que a Terrassa. Respecte al mateix mes de 2013, el nombre de sabadellencs sense feina s'ha reduït en 1.973 persones, un 9,7% menys. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur ha baixat durant el darrer mes, tot i que només amb 24 persones. A 31 d'octubre hi ha 77.270 persones sense feina i la taxa d'atur comarcal se situa en el 16,33%. En els 12 darrers mesos, la bossa de desocupats s'ha reduït al Vallès amb més de 7.500 persones, un 8,86% menys. A Catalunya, l'atur s'incrementa en 11.321 persones, deixant la xifra total de persones desocupades en 587.133. En aquests moments, a tot Catalunya hi ha 46.699 persones menys en atur que ara fa un any, el que representa un descens del 7,4%. El secretari d'Ocupació i Relacions Laborals, Joan Aregio, ha destacat que és el millor descens interanual de l'atur de l'octubre des de l'any 2000 a Catalunya i creu que acabarem el 2014 amb menys aturats que l'any passat. Canviem de tema. Barcelona ha acollit aquest dilluns la nit de l'empresari vallesana. Sota el lema Lideratge 5.0, en referència a la potencialitat empresarial vallesana, els premis a la superació empresarial han estat marcats pel procés participatiu del 9 de novembre. Un miler d'empresaris han seguit els Premis CECOT en la tradicional nit de l'empresari. Aquest any, per primer cop i coincidint amb la 20a edició celebrada al Palau de Congressos de Catalunya, a Barcelona. Sota el lema Lideratge 5.0, en referència a la potencialitat empresarial vallesana, els premis a la superació empresarial han estat marcats pel procés participatiu del dia 9. El president de la Generalitat, coincidint amb l'empresari Víctor Grífols, guardonat a la millor trajectòria professional, ha dit que, com les empreses, els països petits també poden aspirar a grans projectes. Que el mateix principi que he dit, que el tamany per mi en una empresa no importa, el que importa és la qualitat i la dignitat d'aquell competidor, també dic el mateix. Això passa igual amb els països. El tamany dels països no importa. El que importa és la qualitat del país. Perquè hi ha empreses molt petites, o petites,
o mitjanes que són tremendament competitives i tremendament obertes. Val, com deia en Víctor Grífols, exactament també pels països. I en el doble sentit, no només de competitivitat econòmica, no és només que l'economia vagi bé, sinó que la translació que té el creixement econòmic i la creació de riquesa després es trasllada en benestar social ben repartit. Per la seva banda, el president de la patronal vallesana s'ha queixat de la manca de resposta de la política a les grans reformes necessàries pel món empresarial i ha reclamat el dret a participar de les grans decisions. S'ha de poder consultar el camí i totes les decisions importants. Des de FECOT sempre hem defensat el dret de consulta com a element estructural de qualitat de la democràcia. I hem decidit deixar de ser infants i com a adults no admetem que se'ns imposi el nostre futur. I em sembla també oportú recordar que la convivència es basa en la llibertat. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, que exercia d'anfitrió, ha ofert la marca Barcelona per donar suport i liderar projectes comuns amb la complicitat i participació de la conurbació de la capital. I coneguem tot seguit les empreses guardonades en aquesta nit de l'empresari. Hi ha quatre de Terrassa. El protagonisme se l'ha endut l'empresari farmacèutic Víctor Grífols amb el Premi a la Personalitat Destacada. Es vol així reconèixer la seva aportació al món econòmic i empresarial d'un grup present en 22 països. La CECOT ha premiat en la 20a edició de la nit de l'empresari quatre empreses de Terrassa, tres de la comarca, tres de Barcelona, una de Girona i dues de la resta de Catalunya. El Premi a la Personalitat Destacada ha estat per l'empresari Víctor Grífols, president i conseller delegat del Holding Grífols. A l'empresari farmacèutic se li reconeix la seva trajectòria i aportació al món econòmic i empresarial que ha dut el grup a ser present en 22 països. Nosaltres, a l'empresa Grífols, que també tenim competidors, evidentment, no gaires, per sort, però en tenim, no ens preocupa el tamany del competidor. Ens preocupa la qualitat del competidor. I ara diré una cosa que poder algú d'aquí no estigui d'acord, que és que el tamany no importa. Les companyies terrassenques guardonades han estat Expressa Geofísics pel seu valor d'emprendre i com a empresa de nova creació més destacada. Expressa ofereix serveis geofísics d'alta resolució que permeten localitzar serveis enterrats com l'aigua, el gas o el telèfon. La millor jove iniciativa empresarial ha estat per l'empresa d'internet que ven productes de nutrició i material esportiu, Gamma Profit, mentre que el Premi a les Empreses Mitjanes que atorga el BBVA a la creació social Yo Soy Empleo ha estat per Fongas, dedicada a la distribució de lampisteria, calefacció, sanitaris i material elèctric. L'últim guardó per Terrassa ha estat el millor gremi i associació Patrocil ACVIP. Aquest és el resultat de la fusió de l'Associació d'Empreses de Lloguer, d'Il·luminació i Sonorització i l'Associació d'Empreses Audiovisuals, dues patronals del sector en una única entitat. El reconeixement a l'empresa més internacional ha estat per Fluidra, de Sabadell, dedicada al desenvolupament d'aplicacions per l'ús sostenible de l'aigua, mentre que el guardó a les empreses grans del BBVA, la creació de valor social, ha estat per GFT IT Consulting, de Sant Cugat del Vallès, especialitzada en el disseny de solucions per als serveis financers amb tecnologies de la informació. El Premi Egarsat, el lloc de treball més segur i saludable, ha estat per l'empresa de Rubí, Hobby, que es dedica a la fabricació de productes per l'educació artística i material escolar. La CECOT reconeix el comerç més dinàmic a l'empresa Tous, fundada a Manresa el 1920 amb un concepte de joieria innovador. Mentre que pel valor d'emprendre, en l'apartat de reempresa, la distinció ha anat per Els Nou Rals, una llibreria de Viladecans amb 35 anys d'història que va tancar a causa de la crisi. L'empresa de Girona, que s'ha endut el premi com a petita empresa a la creació de valor social del BBVA, ha estat TIC Translations, dedicada a la traducció i a la interpretació. Les empreses barcelonines premiades han estat Intelligent Pharma per la seva innovació en el desenvolupament de nous medicaments per a tractaments més eficaços, el grup Sifu, que amb una plantilla de més de 3.000 persones amb algun tipus de discapacitat es converteix en l'entitat més integradora, i la Fundació Mobile World Capital com una de les empreses amb millors pràctiques en l'administració pública. La Fundació promou l'ús de la tecnologia mòbil per la millora de la qualitat de vida i per generar un nou model industrial basat en la innovació. Els dos reconeixements a les empreses o activitats centenàries han estat per Vic Industrial, una empresa familiar fundada el 1914, experts en condicionament d'aire industrial i que fabrica i comercialitza calderes de vapor, aigua calenta i oli tèrmic, i pel Gremi de la Construcció del Vallès, que celebra el seu centenari.
Una pregunta. Saben quin és el municipi de la regió metropolitana de Barcelona amb l'índex de recollida selectiva neta més alt? Doncs bé, el tenim aquí. És Matadepera. La recollida selectiva neta és la que queda un cop s'han extret els residus que no corresponen a la fracció on s'han dipositat. Matadepera és el municipi de la regió metropolitana de Barcelona amb l'índex de recollida selectiva neta més alt. Concretament, és d'un 78,5%. És seguit de Sant Pere de Vilamajor, Aiguafreda, Gualba i Tagamanent, tots ells del Vallès Oriental. La recollida selectiva neta és la que queda un cop s'han extret els residus impropis, és a dir, aquells que no corresponen a la fracció on s'han dipositat. Al Vallès Occidental, el rànquing de municipis que aconsegueixen més recollida selectiva neta, també hi apareixen Palau-solità i Plegamans, Ullastrell, Sant Llorenç Savall i Rellinars. Ja fa 9 anys que Matadepera va implantar el sistema de recollida d'escombraries porta a porta amb forts èxits, ja que està al capdavant de matèria de reciclatge no només de la comarca, sinó també del conjunt de comarques del voltant de Barcelona. Un 91% dels residus generats al municipi són selectius. A Terrassa aquest percentatge és força més baix, un 32%, inferior a la mitjana catalana, que és d'un 37%, i a la del conjunt del Vallès Occidental, que és d'un 35%. Dins la regió metropolitana de Barcelona, la nostra comarca destaca per ser la que menys residus per càpita genera, un quilogram per habitant i dia, i la que té un índex més alt de recollida selectiva neta d'envasos lleugers. I seguim parlant de qüestions relacionades amb el reciclatge. La campanya Reciclar bé té recompensa de l'Ajuntament de Terrassa fa balanç del seu primer mes en marxa. Es tracta d'una iniciativa que pretén fomentar la recollida selectiva i recordar que fer-la bé és una obligació. També s'ha fet balanç de la campanya Acaba't el plat a casa. 83.000 guies i programes d'activitats repartits a tots els habitatges del municipi, 1.800 establiments visitats per informadors ambientals, 232 visites diàries a la web www.reciclable.terrassa.cat i prop de 100 a les xarxes socials Facebook i Twitter. És el resultat del primer mes de funcionament de la campanya Reciclar bé té recompensa, que l'Ajuntament va presentar a mitjans del mes de setembre per fomentar la recollida selectiva i recordar que fer-la bé és una obligació. La iniciativa, que té un pressupost de 60.000 euros, inclou fins al mes de febrer una vintena d'activitats a casals i centres cívics de la ciutat, sobretot tallers, però també visites i jornades. Al novembre, les més destacades són els tallers de reaprofitament i reutilització dels residus, així com un concurs de fotografia i la celebració de l'Ecofòrum 2014 sobre malbaratament alimentari. I precisament relacionat amb aquest aspecte, també a l'octubre es va posar en marxa la campanya Acaba't el plat a casa. En dues setmanes s'ha passat dels 86 restaurants adherits a 110. El programa, promogut pel Consorci de Residus del Vallès Occidental, fa possible que els clients puguin emportar-se a casa aquells aliments sobrants del seu àpat. S'han repartit més de 10.000 carmanyoles i bosses de material compostable per facilitar aquesta acció i possibilitar que posteriorment es pugui llançar al contenidor de l'orgànica. L'objectiu és reduir el menjar que es llança al sector de la restauració. Segons un estudi de la Universitat Autònoma de Barcelona, cada dia a Catalunya es llancen 719 tones de menjar en bon estat, un 58% a les llars i la resta a supermercats, botigues i restaurants. El Museu Nacional i de la Tècnica de Catalunya ha estat guardonat amb el Premio Iberoamericano de Educación y Museos. El seu projecte d'eines tecnològiques educatives s'ha classificat en quarta posició dels 13 projectes finalistes premiats. El projecte del NACTEC és una iniciativa adreçada als joves com a complement de la seva educació formal. El Museu de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya ha estat guardonat amb el V Premio Iberoamericano de Educación y Museos pel seu projecte Eines tecnològiques als museus científics, educació dins i fora de l'aula. Aquest premi el concedeix el programa Ibermuseos, una iniciativa de cooperació dels països iberoamericans per al foment de polítiques públiques en l'àmbit dels museus. El guardó premia projectes museístics de caràcter educatiu que afavoreixin el desenvolupament personal i la cohesió social. S'han presentat als premis més de 130 projectes de 14 països iberoamericans. El projecte del NACTEC ha quedat en quart lloc dins dels 13 projectes finalistes premiats, sent el primer dels dos finalistes espanyols. La dotació del guardó és de 5.000 dòlars.
El programa Eines tecnològiques als museus científics, educació dins i fora de l'aula, és un projecte lúdic instructiu adreçat als joves com a complement de la seva educació formal i a les famílies per contribuir a l'educació no formal en el lleure des dels museus científics. El projecte es concreta en 4 accions que combinen el territori presencial amb les tecnologies digitals a través d'internet i d'aplicacions amb mòbils intel·ligents. Són Terrassa Augmentada, el concurs audiovisual EGARREC, el fotocroma i l'app del museu i les visites autoguiades. I us parlem d'un concurs molt característic, molt peculiar, el concurs Joc de Paraules, que s'organitza des del barri de Canaurell. Es pot participar en qualsevol dels 23 comerços de la zona i que estan adherits al Centre de Normalització Lingüística. Amb aquest concurs es pretén dinamitzar el comerç i alhora difondre la cultura popular. A veure si són capaços de respondre a aquestes preguntes. Com es diu la persona que corona un castell? Les sardanes es ballen enrotllant en línia o individualment? Com es diu la peça de roba on col·loquen els picarols als bastoners? Des de quan es celebra el cap gros de l'any? Aquestes són només algunes de les preguntes sobre cultura popular del concurs Joc de Paraules que organitza l'associació Canaurell Comerç i Serveis. S'hi pot participar en qualsevol dels 23 establiments del barri que estan adherits al Centre de Normalització Lingüística. L'objectiu és doble: d'una banda, dinamitzar el comerç del barri i de l'altra, difondre la cultura popular. Per això s'ha comptat amb la col·laboració de la coordinadora de grups de cultura popular. A cada comerç hi ha una pregunta que s'ha de respondre i dipositar a l'urna amb les dades personals. Els associats tenen un cartell a la porta, val? Llavors tu entres i demanes la teva butlleta. Hi ha una pregunta que és senzilla però és sobre cultura popular. Cada botiga té una pregunta diferent. Llavors tu contestes una de les tres preguntes i has d'omplir sobretot les teves dades darrere perquè si no podem localitzar-te el premi, no sabem a qui donar-li, si no, i omples les teves dades i amb això és tot. Tires a la urna, que estem de molta moda ara, les urnes i tot això. La campanya ha començat aquesta setmana i s'allargarà fins al dia 21. Entre tots els participants es sortejaran 10 guies fent país, podent escollir una de les 180 experiències culturals, gastronòmiques, de natura o allotjament, ja sigui en parella o en família. El lliurament dels premis es farà dissabte 27 al Parc de Sant Jordi durant el Mercat de les Puces. Aquest dilluns a la tarda es produïa un accident de trànsit a la rotonda situada al carrer Colom amb el carrer Anoia, a prop del Parc Vallès. Dos vehicles col·lisionaven dins la rotonda i un dels conductors resultava ferit. Al lloc dels fets s'hi van apropar dues dotacions dels bombers, dues de la policia municipal i dues ambulàncies del SEM. El ferit va ser traslladat en ambulància a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. L'accident va provocar llargues cues i retencions de vehicles. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha organitzat aquest dilluns a la tarda una taula rodona sobre les posicions de l'esquerra terrassenca sobre el dret a decidir. La xerrada participativa ha comptat amb la presència de representants de 4 formacions polítiques d'esquerres: la CUP, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana i Podem Terrassa. Els membres de les assemblees locals d'aquests partits han debatut sobre el paper de la independència en la transformació social. La taula rodona, a la sala Joaquim Vancells dels Amics de les Arts, forma part del cicle 9N, un camí cap a la transformació. Això crec que és una autèntica consulta. Comencem els esports parlant d'hoquei herba. El seleccionador espanyol masculí Fred Soyer ha fet pública la llista de convocats per a la segona concentració que durà a terme el seu equip la setmana vinent. Després d'enfrontar-se la setmana passada contra Argentina, en aquest segon estaix, Espanya jugarà 2 nous amistosos. Aquest cop davant Anglaterra, quart classificat en el passat campionat del món. De la llista de 20 jugadors que han estat cridats, la meitat són terrassencs. Les novetats respecte a l'última convocatòria són els germans Ramon i Pepe Romeu, del Club Egara, i Albert Beltrán, de l'Atlètic. L'equip espanyol es concentrarà a partir del dilluns 10 de novembre. El dia següent, a les instal·lacions de l'Atlètic, jugarà el primer amistós a partir de 4:45 de la tarda. El segon partit serà el dijous 13, a les 11 del matí, al Reial Club de Polo de Barcelona. Aquests 2 nous enfrontaments formen part de la preparació del combinat de Soyer per al preolímpic que se celebrarà a l'estiu a l'Argentina. I aquest diumenge només hi ha hagut un partit a la divisió d'honor d'hoquei herba. És el que es va ajornar en el seu moment i que van enfrontar l'Atlètic i el Club de Campo a Can Sales.
Els de Roger Pallarols es van acabar emportant la victòria per 3-2 en un partit on van acabar remuntant dues vegades un marcador advers. L'Atlètic s'ha col·locat segon a la classificació després de guanyar aquest diumenge el Club de Campo per 3-2 a Can Sales. El partit corresponia al de la tercera jornada, però es va haver d'endarrerir per la participació dels agarencs a la ronda 1 de l'Euro Hockey League. L'Atlètic ha fet un partit molt seriós davant els madrilenys abans d'afrontar el derbi contra l'Egara. Els de Roger Pallarols han tingut oportunitats d'avançar-se en el marcador, però ha estat el Club de Campo el primer en marcar. Ha estat en el darrer minut del primer quart quan Joaquín Menini ha aprofitat un refús en un penal córner per fer el 0-1. L'empat no ha arribat fins a dos minuts abans del descans. Albert Beltrán ha punxat la bola en un penal executat per Marc Sallés i ha establert l'equilibri. L'argentí Leandro Tolini, tot un especialista en el penal, ha avançat de nou al Club de Campo als 3 minuts de la represa. I fins i tot els madrilenys han pogut fer el tercer, però Santi Morera ha tret la pilota de la mateixa línia de gol. A partir d'aquí, l'Atlètic ha estirat línies i ha buscat descaradament la porteria rival. La remuntada ha arribat en l'últim quart. Ignasi Guerrero, avançant-se als defensors madrilenys, ha fet el 2-2. El mateix jugador ha aconseguit el gol de la victòria dos minuts per al final en un penal córner assajat. Tot el que sigui sumar per l'equip, ja per mi és suficient. Sí que és cert que vale, per la primera setmana per un tema més físic, la segona per rendiment, vaig quedar-me fora de la llista, però bueno, jo no m'haig de reivindicar, els entrenadors ja saben el hockey que tinc, jo confio plenament en ells, ells també confien en mi, com s'ha demostrat avui, i doncs, avui tinc la sort de que dos gols m'han acompanyat i han ajudat a la victòria de l'equip. Jo em quedo més amb la sensació d'equip que no pas amb els resultats, perquè avui perfectament haguéssim pogut empatar, però l'equip doncs, dia a dia va creixent més. Avui penso que el primer quart ha sigut molt fluix, però a partir del segon quart, que també per marcador ens ha exigit més, doncs, l'equip ha reaccionat i m'atreviria a dir que el Club de Campo amb l'equipàs que té ens ha generat molt poc perill, sobretot a la segona part els hem controlat relativament bé i amb atac doncs, nosaltres ataquem amb molta gent i això ens genera doncs, molts penals que hem tingut avui, moltes arribades a l'àrea i ens falta una mica aquesta qualitat dins l'àrea que a poc doncs, ja l'entrenem i ja arribarà, però ja et dic, la sensació de l'equip és molt bona. Diumenge, al Pla de Bonaire, primer clàssic amb els dos equips empatats a la classificació. I més hoquei, la selecció catalana masculina d'hoquei sobre herba s'imposava aquest cap de setmana en el Campionat d'Espanya Sub-18 que s'ha disputat a Sant Cugat del Vallès. El conjunt de l'agrenc Oriol Torres tornava a revalidar el títol després de superar Cantàbria en la final pel resultat de 5-2. El júnior ha acollit el Campionat d'Espanya Estatal de Seleccions Autonòmiques Sub-18 des de dijous fins aquest diumenge amb la victòria de Catalunya a la final masculina i Madrid a la femenina. El santcugatenc Marc Perellón, capità del combinat català i jugador del júnior, ha estat l'encarregat d'aixecar la Copa de Campions en una final en què l'equip d'Oriol Torres s'ha imposat 5-2 a Cantàbria. El conjunt català ha dominat el maig i ha aconseguit un avantatge de fins a 4 gols, fruit de les dianes de Hans Baumgarten, Sam Cortés, Arnau de Brulin i Pere Diborra. Els càntabres han donat una mica d'emoció a la final, que semblava sentenciada amb 2 gols, però de nou els catalans han marcat mitjançant Nicolás Santiago, quan els càntabres jugaven sense porter en busca de l'empat. Havíem de sortir molt forts els dos primers quarts, i ho hem aconseguit amb el 4-0, i ens hem pecat de relaxació als últims dos quarts i se'ns ha complicat el partit, però bueno, hem sabut patir i endur-se en la final. A la final femenina, en canvi, no s'ha vist cap gol i tot i que el partit entre Catalunya i Madrid s'ha jugat amb una gran intensitat i tots dos conjunts han tingut oportunitats de marcar, però no han estat encertats. La final s'ha decidit en el shootout a favor de Madrid, que ha anotat 4-2 de les catalanes. Jo penso que hem anat de menys a més. Crec que les jugadores han fet un bon partit. Certament hem tingut moltes ocasions i havíem d'haver sentenciat abans. Crec que hem dominat i hem sigut superiors en partit. Madrid ha aconseguit arribar als shootouts i allà doncs, bueno, han estat més acertats que nosaltres i bueno, és una llàstima, hem fet un molt bon torneig, hem guanyat tots els partits, és a dir, no n'hem perdut cap. A la final ha assistit el president de la Federació Catalana d'Hoquei, Narcís Carrió, així com autoritats d'altres federacions de la resta de l'estat espanyol. Parlem de bàsquet. Jornada negativa pels tres representants agarencs de la primera catalana masculina de bàsquet. Els equips de Sant Pere, Natació i Esfèric perdien els seus respectius partits i, a més, sense cap mena de discussió. Jornada negativa per al bàsquet terrassenc, ja que els tres equips que militen a la primera catalana masculina han perdut en aquesta setena jornada. El Sant Pere Solmania ho ha fet a casa, davant del Messer Tarragona, per 71-84. El conjunt que dirigeix Rubén Leiva ha anat de més a menys.
El seu bon percentatge en el tir de camp l'ha permès manar durant els dos primers quarts, però a poc a poc els visitants han anat entrant en el partit i al descans s'han posat per davant 39 a 41. A la represa, el Tarragona ha sentenciat des de la línia de triples, encarrilant un parcial de 0 a 14 que ha estat definitiu. És la segona derrota consecutiva del Sant Pere, que no ha aprofitat cap dels dos partits jugats al Casal. Ara mateix ocupa la desena posició. El Club Natació Terrassa Bricomart, que venia de guanyar precisament contra el Sant Pere, ha perdut aquest diumenge amb el Badruna Gràcia per 62 a 70. L'equip de Jordi Associats ha aguantat molt bé el ritme del partit imposat per un dels favorits de l'ascens i el descans només anava 6 punts per sota, 28 a 34. Ha estat en el segon temps quan els barcelonins han tibat de profunditat de banqueta davant d'un Natació molt debilitat per les baixes per acabar guanyant el partit. Tot i la derrota, els terrassencs ocupen una tranquil·litzadora sisena posició. Pitjor li han anat les coses a l'Esfèric, que ha rebut un sever correctiu a Valls. L'equip de José Luis Aranda, que per aquest desplaçament comptava amb moltes absències a la plantilla, ha caigut per un contundent 94 a 55. Els de la Sagrada Família s'han mostrat molt tous en defensa i els locals ho han aprofitat per aconseguir ràpidament clares diferències en el marcador. L'Esfèric ocupa l'última posició, tot i que té un partit menys, el que ha de disputar amb els Reus Ploms. I en bàsquet femení tenim una victòria i una derrota. La JET Terrassa perdia a Sant Fruitós de Bages, en la que era la tercera derrota consecutiva, mentre que el Natació Terrassa guanyava el Sant Andreu de Natzaret a Badalona. Cara i creu per al bàsquet femení agarenc. La Joventut Esportiva Terrassa ha sumat la tercera derrota consecutiva després de perdre a la pista del Sant Fruitós per 69 a 63. Un mal inici de les de Jordi Segura, que han encaixat 26 punts en el primer quart, ha estat clau en el desenvolupament del partit. La JET ha anat en tot moment a remolc del seu rival i, tot i la millora en el seu joc, no ha pogut en cap moment posar-se per davant. Les agarenques són vuitenes al grup 1 de la Copa Catalunya amb un balanç de 2 victòries i 5 derrotes abans de rebre la visita del líder, el Joventut Les Corts, que ha guanyat els 7 partits disputats fins ara. A la primera catalana, segona victòria consecutiva per al Natació Instituts Odontològics, que ha guanyat a domicili el Sant Andreu de Natzaret per 45 a 54. Partit molt disputat a Badalona entre dos equips que arribaven empatats a la classificació. El conjunt de Vicente Gómez, però, ha estat més constant en defensa i decisiu en atac, amb un parcial de 2 a 17 entre el tercer i l'últim quart, que ha estat clau per al triomf. El Natació és novè, amb un balanç de 3 victòries i 3 derrotes. Per la seva banda, la JET ha perdut per 71 a 45 amb el Vilassar de Dalt, un rival en la lluita per la permanència, i continua última. El grup terrassenc Pantaleó, els barcelonins Manuel Acant i la banda de Sant Boi de Llobregat Trau es disputaran el primer premi del concurs de maquetes Sona Nou el proper dimarts 11 de novembre a la Sala Apolo de Barcelona. Serà la darrera prova d'una llarga cursa d'obstacles que van iniciar el passat mes de juny 20 grups escollits entre els 150 aspirants inscrits al concurs. El pop és el denominador comú dels tres finalistes de la 14a edició del Sona Nou, un concurs que l'any passat es va endur a Copa Lotus. Ells i els guanyadors del Premi Joventut 2013, Morgat Morgat, actuaran també a la gala del Sona Nou, mentre el jurat valora les actuacions dels finalistes i escull el vencedor d'aquesta edició. Nosaltres, amb la música del grup terrassenc Pantaleó i el videoclip titulat Mal Humor, acomiadem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i a internet al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.